La Titon Laïlla, de Demòcrates, també ens contestarà la nostra pregunta de com podem obrir les presons. Sí. La té les claus. Escolteu, abans de començar, Carme, no sé si em sents, crido fort, un petó molt gros de tots nosaltres, una abraçada, et traurem de la presó. Amics i amigues, la primera abraçada és per la Carme, però la segona, sempre, és per la família. En aquest cas de la Carme, que ens acompanya el seu marit, que després parlarà aquí. Però també per totes aquelles famílies que aguanten i pateixen la ignomínia aplastant d'aquest estat espanyol que no ens deixa ni respirar, que ens ofega i vol acabar amb nosaltres. També les famílies han de ser el puntal i són el puntal de la república que hem guanyat i que farem. Per tant, una abraçada també, Bernat. Avui fa més de 150 dies que la presidenta Forcadell, la consellera Bassa, són a la presó. També fa més de 150 dies que tenim a dues persones, la Marta Rovira i l'Anna Gabriel, a les que només podem parlar o veure'ns via xarxes o via Skype. També tenim consellers a l'exili, com la Clara Ponsatí, com la Meritxell Serret. I també tenim, no l'oblidem, a la Tamara Carrasco en una presó de vidre confinada en el seu municipi. Per tots ells és obligatori pensar que guanyarem, que els traurem, que els alliberarem. No podem permetre que hi passin el més temps del necessari perquè la república la vam guanyar l'1 d'octubre. Perquè cada dia que passa, l'estat espanyol ens recorda que la democràcia és república i que només seran i serem lliures si volem democràcia i si aconseguim la república. I això fins quan? Ens pregunteu. Quan obrirem les presons? No ens ho pregunteu als partits, ho dèieu aquí. La clau la teniu vosaltres, la clau la teniu vosaltres. Hem de guanyar, vam guanyar la república l'1 d'octubre. No la tornem a regalar, no la perdem. Aquesta tardor hem d'anar per ella. Conservem-la, la vam proclamar, defensem-la. Perquè al davant... Diuen que la violència és l'últim recurs de l'incompetent. Doncs l'estat espanyol és incompetent i els seus comandos feixistes, aquells que treuen llaços, no podran amb nosaltres. Un dia com avui m'agrada també recordar a la Muriel Casals, la nostra estimadíssima Muriel Casals. Ella sempre deia que nosaltres som el somni. Doncs no, Muriel, ja no és un somni, és la realitat. Vam guanyar l'1 d'octubre, no ho tornem a regalar. Fem-ho, defensem la independència, defensem la república aquesta tardor i serem independents i ells i nosaltres serem lliures. Amunt avant, visca Catalunya!